Els nens saben que sempre hi ha moments de distensió, no? I que jo permeto la seva expansió i el seu centrament a la vegada. I ells, intueixo que ells ho saben, que és un espai on es poden deixar anar. I a mi m'agrada molt que sigui així perquè en aquest deixar anar és quan passen coses interessants, com moments d'improvisació o moments molt màgics, no? Que em puc permetre, tinc el temps suficient dins la classe com per permetre que ens estiguem emocionant amb una posta de sol que hi ha per la finestra o amb alguna cosa d'una música que ha passat que ens ha suggerit de l'altre, que ho reflexem en pintures i en aquest moment, encara que estiguem dins una classe de música, o que això ens suggereixi alguna altra cosa i li puguem fer espai. Per mi és el que té més valor d'aquestes classes, no? Hola! ¿Es una maquinista? ¿Esta sola? Creo que te deixo el bon Jacobo, que se no que descansi i aquests estaven... Marita, la lluna i el salvat fa nas. Els millors moments de la classe són quan passen coses que surten del que jo m'havia programat. Són moments que a mi em fan sortir dels meus esquemes així i permeten a mi i a tot el grup la improvisació, que crec que és molt xula. Qui eren les bruixes? Qui eren les bruixes? Què us en recorda qui eren les bruixes? Qui se'n recorda qui eren les bruixes? La cançó del Dofí? Aquella que fèiem... És un espai també on el que intentem crear un ambient de respecte, perquè la música és un material molt sensible i necessita d'un espai de sensibilitat perquè pugui donar-se lloc i, per tant, en un espai de respecte hi ha d'haver un ordre, elles aixequen la mà de vegades per poder intervenir i demanar alguna cosa. Quan ve aquella època del temps que quan veniu a classe ja és més fosc. Llavors, quan algú se n'adona que s'està fent fosc, m'avisa i anem a buscar les llums. I on estan les llums? Sempre tenen moltes ganes de participar i per mi és molt interessant i també m'agrada molt poder-los donar veu perquè així sé quines són les seves inquietuds i les seves necessitats i què els està passant en relació a allò que estem fent. La música és molt important poder-la viure a través del cos, no? L'instrument és com un objecte que queda com apartat de tu i costa una mica sentir sentir més el vincle, no? El que he intentat és que la vivència sigui general, no? Que no la parcialitzi jo a nivell d'intel·lecte, sinó que quan cantem una cançó la puguem acompanyar amb el cos, amb moviments, de coordinació o que ens ajudin a explicar la cançó.